perquè la gent que hi ha al folre a Portalda fent l'escaleta pugui ja centrar-se a la seva feina de concentrar el fort de les famílies. Quarts col·locats, el Casadeu pujaran els 15. La construcció és aquí on s'ha aturat ja a Manilles, veiem membres de la colla Jove Tarragona en el peu dels Castelles i Vilafranca, la vella que s'ho mira, evidentment, sempre al davant d'aquesta colla, miren que sigui coberts el Joan Romero, el Panacho, molt atent a la colla dels Castells i Vilafranca. Quins col·locats, el Castell, que està bé, per tant, amunt a la primera, comença la guerra, s'està disparant, aquí tot a plana, 3 de 10 fora d'elles dels Castells i Vilafranca.